I molt bones, per aquí estem per un vídeo bastant breu, només per anunciar una cosa. Que és el tercer cop que gravo, per això, com a pàjaro suprem de Twitch Catalunya, m'ho he tingut a escriure que s'havia de dir. Demà, dia 5 d'abril, a les 8, donem inici a la que és la festa Twitch en català. El que celebrem és que Twitch permet escollir com a idioma el català dins de la seva plataforma. Això donarà inici a 24 hores de joc, no tots els streamers a la vegada, sinó que cada 2-3 hores anirem canviant de streamer, enviant-nos els viewers de l'un a l'altre mitjançant raids. Això s'iniciarà, com he dit, el dia 5, a les 8 de la tarda, al carrer d'en Roger... al carrer. Per què els 3 cops que he gravat, per què he dit carrer? Al canal d'en Roger Baela, a Twitch, el podeu buscar. I al final serà el dia 6, a les 8 de la tarda, al canal de Gaming Cat, on estarem, si no tots, la majoria, jugant amb algun joc multiplataforma. Em veu veure l'escaleta per Twitter sobre qui té l'horari de què. Com he dit, encara que no ho pilleu, si pilleu un de nosaltres streamejant, us enviarem el següent quan toqui, per tant podeu unir-vos en qualsevol moment. Segurament hi ha alguna sorpresa més que no us pot dir, bàsicament perquè tampoc la sé. I per Twitter ens podeu seguir amb el hashtag 24 hores catalanovetwitch. M'he escrit i bé, tu sobre els talls que he fotut amb aquest vídeo per totes les cagades que he dit de dient-ho. Bien! Però bueno, ens veiem a Twitch durant les 24 hores. Ciao!